Mentre la setmana passada al País Valencià arrencava el curs escolar a Educació Infantil i Primària, aquest dilluns ha començat el curs als instituts de secundària, batxillerat i mòduls formatius professionals. Precisament aquest dilluns ha estat aprofitat per la regidora d'Educació a Benicarló, Raquel Durà, per informar que la localitat enguany compta amb un total de 2.566 alumnes d'infantil i primària. Raquel Durà també ha desmentit les acusacions fetes des del PSPB respecte a unes xifres d'alumnes per aula superiors a les que marca la llei i unes instal·lacions en mal estat. L'edil de l'equip de govern ha qualificat aquestes crítiques d'informacions enganyoses. Es va atrevir a donar un cúmul d'informacions que totes elles eren pràcticament enganyoses, sense cap ni peus, amb l'únic objectiu de manipular negativament a l'opinió pública. Així, Durà ha afirmat que les aules prefabricades de 2 pisos de l'Àngel Esteban no disminueix la qualitat de l'ensenyament. De fet, respecte a aquest centre educatiu, Durà ha informat que aquest dilluns s'ha publicat al Diari Oficial de la Comunitat Valenciana el començament de l'exposició pública relacionada amb la seva construcció. D'altra banda, la també regidora de Cultura ha parlat de l'escassa oferta cultural d'aquest mes de setembre i ha avisat respecte a un possible descens d'activitats culturals relacionades amb els problemes econòmics derivats de l'actual crisi. Aquest mes de setembre, igual que uns altres anys, sempre ha sigut molt fluix en quant a les activitats culturals. Bàsicament depenent més de les activitats que realitzen les associacions i les entitats culturals que tenim aquí al nostre municipi. Sí que estem treballant molt per a aquest últim trimestre de l'any, octubre, novembre, desembre, però no tant per a aquest mes de setembre. També recordem que la situació econòmica de l'Ajuntament no és la desitjada i que enguany ja estem notant les conseqüències d'aquesta crisi i l'any que ve ens passarà exactament el mateix. La gente que quiere las calles que están previstas en el plan general.